polítics. No, et volia dir que, bueno, que nosaltres hem triat també, l'altra cançó que hem triat és El País Petit, i vull dir, parlant... Que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exagera. Tant se va. És així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt de mort pel meu. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols. Tenen por de ser massa grans, massa grans. I és així com m'agrada a mi. I no sabria dir res més, res més. Canto i sempre em sabré. Sempre cap dintre del cor, si és que la vida et porta lluny d'aquí. I ens fem contrabandistes mentre no descobreixin detectors pels secrets del cor. I és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més, res més. Canto i sempre em sabré malalt de mort pel meu. I no en sabria dir res més, res més. Canto i sempre en sabré malalt de mort pel meu país. És tan petit que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur de veure-ho. És així com m'agrada. I no en sabria dir res més. Ah!
de país, doncs hem de parlar de política també. Diguem, a part de que les teves cançons durant molts anys han sigut, diguem, s'han fet servir per la política en tots els sentits, vull dir, tu, la teva carrera política, d'alguna manera, com comença exactament? Com i quan comença? No, la meva carrera, bueno, jo crec que tot ser humà comença el dia que neix, la carrera sí. política, però diguem, oficiosament és el dia que se'm demana de participar a la legislatura del 2015, m'ho proposa Junts pel Sí, sobretot m'ho proposa en Esquerra Republicana, i els dic que si els puc servir, sí. Me truquen també de Convergència, concretament el president Mas, em diuen que estaria molt content, se'm proposen, jo primer miro d'anar a últim, de Barcelona, després arriba el Pep Guardiola, em fot fora. Me'n vaig a Girona, doncs. I a Girona, no sé per quines circumstàncies, al final, jo que no havia previst, realment, no havia previst donar un recolzament seriós, participar als mítings si m'ho demanaven, però no plantejar-me ni de lluny ser diputat. Al final em demanen si puc encapçalar. Com que a mi em va semblar que era un moment molt transcendent, i que el que es proposava també era molt transcendent, vaig dir que sí, van guanyar estrepitosament a Girona, van tenir majoria parlamentària, i va ser una experiència molt rica, molt fotuda, meravellosa, dramàtica, i era una relació totalment bipolar. Però jo crec que ha sigut un moment transcendent, importantíssim, i que marcarà la història d'aquest país. O sigui, jo crec que contra el que molta gent pensa, que el 20 de setembre, el 27 d'octubre, l'1 d'octubre ha sigut la final, per mi és evident sí. que és un èxit. Sí, és un èxit espaterrant, i que a partir d'aquí ara estem llepant ferides, d'alguna manera, sí. mirant què tenim a la mà i continuar, però per mi això em sembla imparable, perquè sincerament, quan vas pel carrer, ja sé que Girona és molt especial, ja, sí. La gent ha desconnectat totalment, i aleshores l'estat espanyol només després les solucions. Una, o el diàleg democràtic o el cop d'estat, sigui institucional o militar. No. El cop d'estat sembla que tenen moltes ganes de fer-lo, sobretot alguns sectors, i la conversa democràtica i la sortida democràtica és menys urgent, encara que això augmenta a poc a poc, cada sí. vegada més. Sí. Però clar, si els iaios i les iaies persistim... Que ja ho sé que ho dius amb sentit positiu. Sí, no, clar. És que si nosaltres que estem al davant... Escolta, si resulta que un moviment com aquest sí, sí. és una revolta contra unes institucions assentades fortes i emprenyadores. L'avantguarda d'això són les nostres iaies que venen amb la permanent feta que s'acaben de treure els bigudis. Qui ho pot guanyar, això? Sí, sí. M'explico. Està clar. Quina revolta que al davant de la revolta hi ha les iaies, què vol dir? Ostres, vol dir que això està assumint d'una manera bestial per una, jo penso que majoria del país. El que passa és que, clar, aquesta majoria no s'ha pogut expressar mai, és possible que sigui justa, és possible que s'hagi d'eixamplar, això ja discutirem després, però nosaltres el que hem fet és votar i guanyar aquesta possibilitat d'autodeterminar-nos com vulguem. No? Per tant, jo crec que jo quan sento les tertúlies sempre parlen del fracàs, de què parla, no entenc res. Ja. I jo estic molt animat. Sí. Passa això, i per tant estic esmolant les sabatetes per anar a l'11 i ja està. Molt bé. Escolta'm, i l'Assemblea Nacional Catalana, que va ser dels fundadors, quin paper juga o hauria de jugar o ha de jugar? I... No, escolta, quin paper ha jugat i quin paper segueix jugant, eh? O sigui, és, sí. és un entramat social d'una força extraordinària,
passa millors moments, pitjors moments, depèn de cada circumstància, però està en el punt i funcionant. I si només fos l'ANC, ja seria un gran què, però és que si tu sumes un òmnium cultural, un òmnium cultural que té 150.000 socis, sí, sí, que això vol dir poder econòmic, és més que el Barça, eh? Sí, sí. Aviam si ho entenem. O sigui, sí, allò que deia, no, és que quasi... No, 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 hi ha 150.000 socis, possible que s'arribin a 200.000 a dia, eh? És una bogeria. Clar, aquestes dos, més la gent que durant l'1 d'octubre es va sublevar per defensar el dret al vot i s'han organitzat en CDRs, que és una altra eina fantàstica. Mm. Escolta, el que va dir el Torra president l'altre dia, no, que no ha votat mai, ni sé si ho votaré mai, eh? Uh-huh. Més personalment. Perquè encara pretén ser una mica escarrenós. L'altre dia president ho va dir molt clar. Sí. Escolta, sobretot musculeu-vos, prepareu-vos, consciencieu-vos, perquè quan arribi un dia vosaltres sereu els protagonistes. Sí, sí, clar, la gent... Això és el que va dir. El protagonisme ha de ser de la gent, sens dubte, no? Clar, clar. Per això quan a mi més que estan dos units. Dos motius de més per anar l'11 de setembre i dir-los que on s'han cas es quedaran solets a casa. Mm. No guanyaran cap més eleccions, m'explico. O sigui que jo clar, d'aquest aspecte, vinc d'una situació en el passat tan trista i negra, i després he vist una condició espanyola tan fracassada que jo soc optimista. Ja. I si un dia l'estat espanyol s'atreveix a fer un cop d'estat institucional militar, allà ell també, però menys sabem. Nosaltres, en democràcia, volem viure lliures, punt. Mm-hmm. I, per tant, diguem, la nació catalana torna a marcar un tot de la seva identitat importantíssim. Sí. Mai el Parlament de Catalunya ni el 31, 36 mai va acabar la independència, ja. I jo tinc la sort de ser un dels diputats que va acabar. Mm-hmm. És veritat que després no vam ser capaços, en aquest cas qui ho havia de fer el govern, però diguem, ens hem de col·lectivitzar les responsabilitats. Sí. No vam ser capaços d'implementar-la, doncs ara estem amb la feina de trobar un moment per implementar-la, ja. I ho veus gaire, gaire, gaire rosa o gaire negre? O... No, l'aspecte que tenim davant és molt negre. Ja. Però la força... Si l'estat espanyol no abandona la democràcia, cosa que suposa, sí, la victòria està assegurada. Això està clar. Està assegurada. Sí, sí. Ara... Per tant, el que hem de dir... Escolti, vostès no van ser de molta per als espanyols? Pregunta. Escolti, vostès no van ser demòcrates o no? Perquè si diuen que sí, i ho diuen de veritat, nosaltres hem guanyat. Hem guanyat en el sentit, sí, de que no es pot negar en democràcia el dret a l'autodeterminació, que de més el mateix estat espanyol ha signat les lleis internacionals que les reconeixen. O sigui, sí, sí. Quan ells diuen que la Constitució espanyola no admet, sí, la Constitució espanyola diu que s'integren dins de la Constitució les lleis internacionals i que a més en cas tenen prevalença. Clar, és que, clar, ells han de decidir si volen ser demòcrates i constitucionalistes o no. Ara, si per ells la unitat i per tant tenen prou força com per subjugar a un poble que determinadament expressa la seva voluntat de ser, allà ells. I nosaltres, doncs, escolta, com que no estem disposats aquesta vegada a que se'ns aniquili com a poble i que se'ns... Farem el que puguem per sobreviure. Ja. Escolta'm, en aquests darrers temps, de tota manera, sembla ser que a nivell de, diguem, a nivell de població, en fi, o d'Espanya, doncs una mica potser...